Inauguració de la Donzella Beach Club, que cedirà la seva instal·lació per la projecció concretament de dues pel·lícules. La primera és Herois, d'Albert Espinosa, aquest dijous 12 de juliol. El següent film és Midnight in Paris, de Woody Allen, una setmana més tard, el dia 19 de juliol. Els films es projectaran a 3:15 de la nit. La intenció d'Òmnium és, doncs, continuar amb la projecció de les nits d'estiu que organitzava la Regidoria de Cultura junt amb el Club Natació Badalona i que s'ha hagut de suprimir per falta de pressupost. Allà on no arriba la programació de l'Ajuntament, que tampoc entenem que tampoc pot arribar a tot arreu, doncs llavors les entitats, com per exemple Òmnium, impulsem programació perquè la gent que no marxa o que es queda aquí, que a les nits d'estiu també ve de gust sortir, doncs que és molt positiu que es duguin a terme activitats i a més s'hi posen en valor coses fetes al nostre país. I la del 2012 serà la millor temporada de la història del